Per 3. Maltractament en la parella psicològic i físic. Del tot passa la intimitat i la soledat atrapa. Foc. No sabem per què ens fascina tant el foc. Des que vam descobrir el foc sentirem que era un fenomen ple de misteri. D'on surt la flama? Per què s'origina una espurna? Per què provoca dolor el foc? Per què crema? Milers de preguntes envolten aquest quotidià i banal fenomen. Ens hem acostumat a veure'l i estem començant a perdre la fascinació per ell. I el mateix passa amb l'amor. Surt una espurna que no saps ben bé d'on ix, no saps com i de sobte t'enamores. I l'exposició prolongada a l'amor, al cap i a la fi crema, fa mal. I un dia qualsevol ja no hi ha foc. El teu cos ja no és teu. La teua vida i els llocs que coneixes sempre es troben a la penombra de l'home que t'escabussa dins de les brases, ofegant tots els teus somnis i llibertats. I creus que l'únic espai que et queda segur són els teus pensaments, on no pot entrar, o això creus. Que no eres tú, que nunca has sido tú. Es esa extraña mezcla de perfume dado por las vías de tren y aquel champú. Que hay días que con sutileza me lleva de la mano al azul. Voy a desenredarme el pelo, está lleno de palabras muertas, susurradas al borde de mi oreja, que con el tiempo se han ido repartiendo hasta crear un desecho de promesas rotas que necesito enterrar. Sobran las mentiras intrapolvos, dichas por un exceso de sexualidad, mezclada con testosterona, adrenalina y la falta de conocimiento sobre lo que sabemos soportar. Procurad cumplir todo lo que le decís a mi pelo sin pensar, que luego se llena de mierda y yo soy la pringada que lo tiene que desenredar. Por, feble soroll que fa la porta en obrir-se, i els crits, la brutalitat dels seus actes i el despreci que llança sobre mi. Només aquesta sobri. Del amor passa l'odi, a un amor encobert per la necessitat de controlar-te, de saber on vas i què fas. De manipular cada part de la teua vida i moure al seu arbitri els vincles familiars, amistats i acadèmics. Ho trenca tot, el paper en brut que ets ara mateix. Et mate lentament, amb la mirada dels meus llavis, juganers i riallers. En trobar-te a 13 mil·límetres de mi, et mate i et revivisc a parts iguals. Sols et queda esbrinar el que amague darrere dels meus ulls, la meua pròpia caixa de Pandora. La caixa dels sentiments explota i ja no són sols paraules feridores. Són els colps en arribar a casa, són els colps perquè no té el menjar a la taula, són els colps per la roba que porta, els colps perquè ha tingut un mal dia o perquè ha perdut el seu equip de futbol. Com si li anés la vida amb això. El pitjor de tot són les seues disculpes que semblen sinceres. Cops. Jo caïn a terra després de cada discussió. No m'estimes perquè estiga trencada. No m'estimes perquè estiga trencada. Estima'm per qui sóc. Quan abraces sí que és cert que em repares. Però no. No sóc la teua responsabilitat. No sóc el teu fetitxe. No sóc el teu experiment. Amagues la teua covardia en t'estime banals en cada paraula. Em soltes però em retens amb tu. No em deixes avançar. Escolta encara com crides el meu nom. El que no he escoltat encara són les teues disculpes. El que encara no he notat és la teua valentia de dir-me les coses a la cara, sense destrossar la meua ànima en mil bocins. Després de cada discussió, una disculpa, però no una promesa sincera de que et tornarà a passar. I passa. I t'esgarres un poc més, per dins. Eres una ànima que camina amb una sola esperança. Ell pot canviar, però és una contínua guerra interna entre la seva vida i la meua. Cactus. S'acaba, m'adone, que les converses són burles a la meua manera de ser, a la manera que em vas convertir. I tot trona, i tot cau, i comença a plorar, sense saber quan acabarà el llant.
Em pregunte quan tot tornarà a la realitat, aquella que es trenca en algun moment del passat. Sense deixar de plorar, veig una ferida massa gran i em disponc a fer-me les cures. Una operació a cor obert, que perilla la mort besar. I em repetís que perdone, que no tinga en compte les malícies, tants cels i tants abusos. Però no done mai més per sentat que estimar vol dir perdonar, allò que no es pot perdonar. I comença a perdonar-me a mi per creure que no era suficient, que sols em mereixia eixe pou, pensant que eixe era el meu món. A la vegada que concilie pau, el meu cor va muntant les peces que s'havien perdut pel camí. La ferida va tancant i la sang seca vaig netejant, amb la suavitat i fermesa per no fer-me mal de nou. Però sé que encara que estiga tancada, aquesta ferida de fa tants anys, sempre que s'acarona, encara que siga sense voler, fa mal. Per això la protegixc amb espines, amb agulles com cactus, que em donen la seguretat i també la soledat de no sentir ni dolor ni alegries. Sé que encara doldrà durant un temps més, però ha arribat el dia. Deixaré caure les punxes donant pas a la certesa que aquells dies formen part del passat. Part 4. Feminicidi. El cos corromput per tants impactes. L'olor és àcid, per tot l'aire que sembla sofre. Tot el que t'envolta és àcid, tot et crema, tot el que fas són obstacles per viure i els cos continus són com les flames per cremar les esperances d'alçar-se pels matins. Fins que un dia ja no et queda res, mors per dins, moren els sentiments i la teua capacitat de reacció. La sang és escandalosa. Això ho hem sentit moltes vegades, però la sang no té veu, no pot fer soroll. Avui m'he adonat per què ho és. És escandalosa perquè crida vida. És la que mou i fa que tot es moga, a la seva particular sintonia. És escandalosa perquè allà on apareix sempre hi ha hagut rastre de crits, de baralles, internes o en un oponent, però hi ha hagut violència allà. És escandalosa quan és nostra, quan la suportem una vegada al mes o quan en meitat d'una lluita són colpejades contínuament. Sí, la sang és escandalosa i no perquè crida ella sola, sinó pel silenci que deixa darrere quan una de nosaltres és assassinada. Violació. Dir que no implícitament o explícitament i que no es tingui en compte el meu desig o la meva capacitat de reacció. És fosc. El silenci atrapa. Has arribat al punt més fons de l'infern. Pensaves conèixer tots els racons que amagaven les paraules, que semblaven dolces, el joc dels colps i la violència cap al teu cos. És fosc. No coneixies aquesta part de l'avern que es torna obscuritat arrelada als teus ulls. I aleshores, mort. Soc dona. Titular de part de baix esquerra d'un periòdic local qualsevol. Un xicotet crit d'auxili de les dones. Mor presumptament apunyalada per la seva parella. Mor? No, és assassinada. Una altra vida que està allà en sec a mans del patriarcat, que riu tranquil. Patriarcat que assassina, viola, assetja vides. I tot segueix igual. No es crida perquè s'ature. Sols es queda escrit de assassinada perquè soc dona en la part de baix esquerra d'un periòdic qualsevol. Feminicidi. La mort amb nom de dona, per la bala més cruel del patriarcat. Després de tot, de veure germanes assassinades, vides arrancades com fulles dels arbres, i caure dones tan fortes que semblaven imparables, et submergixes en una tempesta que es trenca tot el que toca i el que posa per davant. L'impotència de la vida que és mort des del primer moment en què eres dona. El pecat. Jo he pecat per intentar entendre-ho tot. Estic maleïda. Sí que vaig entendre el poema dels amants que em recitava suat quan acabàvem de fer l'amor.
poc a poc, jo entenia que alguna cosa no anava bé, però fugia de la meva maledicció mentre... De sobte, encara em pren aquell vent o l'amor rodolent per terra, entre abraços i besos. Obviava que de cop hi havia un colp, perquè el dia següent era la passió més vívida que jo he vist i he sentit mai. Em feia sentir única. Tot l'aire estava ruboritzat per un intens rosa, esclatador i gratíssim. Caia dormida als teus braços perquè m'acaronaves i sense esperar-ho, de cop, un altre cop. El rosa, de sobte, era un gris que pesava els pulmons. Sempre m'han contat que Maria, l'àvia que no vaig poder conèixer, aquella llum dins un poble ennegrit, deia: Filla, que Déu no li envia a una dona tot allò que pot suportar. I vaig a si tenia raó. Després del 6è colp, vingué el tir de gràcia, l'abús. Aquell rosa ja era negre. Aquestes paraules podrien ser perfectament el meu llegat escrit, el meu testament, perquè no vaig morir. Em llevà la vida. Després d'això jo ja no tornaria a ser qui era. Estigui anys intentant comprendre-ho. La meua maledicció em feia entendre que m'estimava, però no era veritat. I ara vague per un món de la informació en el que l'assassinat, l'abús o l'assetjament d'una dona és el primer plat del dia. On està la veu de les assassinades? On està la veu de les silenciades? On està la meua veu? Jo he pecat. He pecat d'intentar entendre allò incomprensible. No obstant això, no hi ha pecat major que viure una vida plena sabent que li l'has trencada a una altra persona. Tu vagues lliurement malgrat el teu pecat, i jo pequé de viure sabent que vaig compartir una versió de mi que no tornarà, que vas assassinar, que la terra mai et siga lleu. Deixa oberta la finestra perquè entre la pluja i que escapi la tempesta interna. Posar pau al meu cor i tornar a reiniciar els sentiments trencats. Per 5. Camí cap al feminisme. Quan ja has tocat fons i no es pot caure més baix, apareixen 1000 mans que reviuen l'esperança, que obrin els ulls al que està passant i destapen la màscara fosca del masclisme. Protesta contra cerebros mal estructurados. Se creen que el impacto se queda en la piel, que el morado creado desaparece y no es cruel. Ignoran que el daño es permanente, que crea temores en el subconsciente. Que por ser más niñas no es que duela más, la violencia es de género y no entiende de edad. Que nos gritan feminazis ignorando la realidad. Nosotras gritamos con el puño al aire hasta nuestro final, llevando en conjunto la voz cantante, hablando con el corazón y la pistola en el cajón, y teniendo como arma el saber comunicarse. Que no, es más hombre el que más oprime, el estar sola no nos deprime, no es más rico el que más tiene, no todo se basa en vuestro pene. No somos objetos, la libertad no se compra, no guardaremos secretos que os oculten en la sombra. Con ayuda de todos eliminaremos la diferencia, con ayuda de todas proclamaremos la ciencia, que ambos géneros son humanos, que todo es muy fácil, no hacen falta planos, que solo somos cerebros con prolongaciones invertidas, pero somos personas, masculinas o femeninas. Por eso, siempre seremos dueñas y por eso nunca más inquilinas. Masclisme. Cada gota de la tempesta que aboca el patriarcat sobre nosaltres, físicament, psicològicament i verbal. Veure la llum encara et cega, et pares i penses, no puc fer-ho, no tinc força, no eixirà bé. I malgrat tot, saps i te n'adones de que t'has estat mentint, has pujat a l'escenari a dir que estaves bé una i altra volta. I després de la caiguda, només queda escalar, sense forces, suant sang, tornar a començar i, si cal, tornar a trepitjar fins a aprendre a no caure. Sagetes brutes. He començat a sagnar i a intentar parar l'hemorratge en les mans que tenia brutes del patriarcat i sols he aconseguit que s'infectara més la ferida. He cridat de dolor, he fugit dels carrers per por i m'he sentit morta davant la vida. Fins que he caigut de genolls
en un sol ple de fang, sang i llàgrimes. I he notat la sageta del masclisme travessant el cor, de banda a banda. Amb amor i ràbia, amb plors i lluites, he arrencat del meu pit la punta que ens mata. Dolor persistent, però que ara pot començar a sanar. Una ferida oberta des del moment que arribarem al món, governat pel patriarcat. Feminisme. Flux que neix de l'adversitat per ajudar-nos, per protegir-nos en una societat patriarcal, sostén que ens forma per cuidar-nos entre germanes. Cobra força, i les que t'han donat la mà ara són germanes, no enemigues, com ens van fer creure. Són i seran companyes de lluita, i formem una manada per combatre una societat que si estem soles ens enfonsa, però si estem unides és més complicat que ens tomben. Ara, els teus ulls, on hi havia por, ara irradia valentia. La veu de la manada. La lluna ha despertat aquesta nit amb les llàgrimes posades i la força als seus ulls. Ha decidit tombar la por i alçar punys i veu per convocar la seva manada. Les veus de dona retornen, fan tremolar el sol del patriarcat i desfiguren aquell test passat. Germanes de la lluna, les estrelles i la llum han guanyat la força per alçar-se. Convocades les valentes s'ha allunyat la por de perdre en aquesta lluita contra les agressions, assalts, violacions, colps i mort. Ha despertat la lluna I amb ella la nostra manada. i et sents acompanyada. Fas front a la teua nova realitat. T'acostumes a somriure perquè sí, estàs recolzada. El teu cos ja no és una gàbia tancada. Ja no hi ha aridesa, creixen flors, i la llum entra ocupant tots els racons. Tornes a tindre la llar que et va ser arrebatada. La meua llar. Cos de dona com a cos d'habitatge. Avui observe cada una de les corbes, les imperfeccions del meu cos, la veu del meu interior, i m'estime, tal com sóc, després de tant de temps, amb les armes aixecades contra mi, amb els cabells sols i rebels, i amb les zones que reflecteixen en la pell, les cicatrius al descobert que representen cada batalla guanyada. Estic en aquest cos, un tipus de cos de dona, que ara cuide perquè he après que és la primera llar que he tingut. I he de parar aquest conflicte bèl·lic entre el meu cos i la meva ment. Aquesta sóc jo, i tinc un cos imperfecte, però aquesta és la meva llar. Posem punt i final a aquesta transició, al camí del sofriment per la violència masclista, que patim tant dones com homes per aquesta societat patriarcal. Per a poder realitzar aquesta performance, tenim aliens a Carmen Ibars i Maria Ginestar, en la música a Car i en Pepe, i en les veus a Elena Roig, Lia Bersarte i a Lídia Santacreu. No voldríem acabar l'acte sense donar les gràcies a la regidora d'Igualtat, Lorena Ibars, i al Consell d'Igualtat de Benissa per pensar en nosaltres per realitzar aquesta performance. Agrair a les autoritats la seva assistència i donar suport a la lluita per acabar amb la violència de gènere. I a totes i tots per assistir a l'acte i recolzar així la cultura i les xicotetes creadores en temps tan complicats.